Tens uns pebrots ben grossos per entrar fins aquí. Només vinc en qualitat de carter. Estem fent saber al barri que l'Ull de Sant Andreu ja té successor. Si heu obert un altre diari, només he de fer una altra trucada al jutjat. No és un altre diari. És un blog personal. M'importa una merda el que sigui. Si parleu de mi... I tant que parlem de tu. I crec que t'interessarà l'article d'avui. Us el tancaré. Endavant. Parla amb el teu amic jutge. Per cada pàgina que tanqueu, n'obrirem 3. N'obrirem tantes com faci falta, fins que tothom descobreixi què has fet i acabis a la garjola. Fora de la meva botiga. Bona tarda.